Després de dos mesos d'obres, l'Avinguda de Beja recupera la normalitat. S'hi ha refet un tram del passeig central que s'ha habilitat per facilitar la reorganització de les parades del Mercadal dels Dimecres. Mercadal que, per cert, no s'ha vist interromput durant aquest temps que han durat les obres. El passeig central s'ha pavimentat des de la carretera de Matà de Pere fins al carrer de l'Alguer. Ampliem detalls abans per al sumari. Mil joves aprenen com prevenir la sinistralitat amb l'activitat Canvi de Marxa. La Fundació Mutual de Conductors explica les causes i conseqüències dels accidents de trànsit, així com fomentar conductes responsables. La farmàcia Brugueres de Terrassa és una de les 22 farmàcies sentinella que hi ha a la província de Barcelona, que es dediquen a recollir informació sobre el desproveïment de fàrmacs, efectes adversos o abús de medicaments. Les seleccions catalanes masculina i femenina d'Oqueyerba buscaran a partir de demà el títol de campiones autonòmiques sot 16, 10 jugadors terrassencs i 7 jugadores terrassenques en part. El trompetista Josep Maria Farràs ha rebut la medalla d'honor de la ciutat en un acte al Saló de Plens. L'Ajuntament li ha destacat l'aportació cultural a Terrassa i la seva professionalitat després de dècades dedicades al jazz. L'avinguda de Beja recupera la normalitat després d'un parell de mesos d'obres. Tot s'ha fet per millorar la zona que connecta diversos barris del nord de la ciutat, que, a més, ha servit també per reorganitzar la distribució de les parades del mercadal de Martí Lomà. Després de dos mesos d'obres, l'avinguda de Béjar recupera la normalitat. S'hi ha refet un tram del passeig central que s'ha habilitat per facilitar la reorganització de les parades del mercadal de Martí Lomà. El passeig central s'ha pavimentat en les quatre illes des de la carretera de Mata de Pera fins al carrer d'Alguer i s'han substituït els arbustos per arbres que quan creixin aportaran més zones d'ombra. En les tres primeres illes s'hi ha posat paviment asfàltic de color torrat, més regular i anivellat que el que hi havia i que redueix la pols. En la quarta illa s'ha mantingut el paviment però s'ha adequat. Amb la remodelació de l'avinguda de Béjar s'ha reorganitzat la distribució de les parades del Mercadal ja no estaran a banda i banda de l'avinguda, sinó que les de la banda nord es traslladaran al passeig central, deixant el carril nord lliure per la circulació de vehicles. Aquest dimecres, però, s'ha mantingut la distribució habitual a l'espera de la retirada definitiva de les màquines. El mercat setmanal no s'ha interromput mentre han durat les obres. Això sí, els dimecres al matí les màquines no han treballat. Les obres executades per Construcciones Jordi Riera han tingut un pressupost de 158.000 euros. Doncs molt a prop de l'Avinguda Béjar, a l'Escola Serra de l'Ubac, al barri de Can Roca, s'està regulant el trànsit de vehicles a les hores d'accés al centre. Per evitar augmentar la seguretat, l'Ajuntament ha cedit una tanca a petició de l'escola que es troba en un carreró on els cotxes han de maniobrar per entrar i sortir. És el tercer centre de Terrassa que ho fa. L'escola Serra de l'Ubac es troba en un carreró sense sortida de doble sentit, just a l'inici de l'Avinguda de la Setània. A l'entrada i sortida de les classes, al migdia i a la tarda, això provocava un tap de cotxes que, a més, havien de maniobrar o fer marxa enrere per sortir del carreró. Bueno, abans passaven cotxes, igual venien de cara, que venien de cara enrere, que venien de totes maneres. Sí, però els cotxes entren i aquí mateix fan les maniobres i pots trobar-te tres o quatre cotxes fent maniobres aquí. O entren a marxar enrere sense mirar, és que és perillós. Per evitar accidents i augmentar la seguretat, l'Ajuntament ha cedit a petició de l'escola una tanca per regular el trànsit de vehicles en hores d'accés al centre. Es tracta d'una mesura que ja s'havia dut a terme temps enrere. Ja fa tres anys que vam demanar posar la placa aquesta de prohibit a la circulació i vam posar una tanca, però va desaparèixer, la van robar fa tres anys. Llavors, la gent, encara que hi havia la placa, no prenia consciència de que la placa volia dir que no es podia circular. Llavors hem tornat a demanar a l'Ajuntament la tanca. S'encarrega la comunitat de posar la tanca, un dia la posa un pare, un dia la posa un mestre, en fi, no, no hi ha un responsable eh, establert, sinó que entre tots ho hem de fer, perquè entre tots volem que uh -huh. aquí a la porta de l'escola hi hagi tranquil·litat, no hi hagi cap problema i sobretot assegurar les, la, la, que els nens puguin estar tranquils i si puguin venir al col·legi sense patir, que un cotxe que arriba tard doncs el pugui posar en perill. L'escola Serra de l'Ubac és el tercer centre a Terrassa que restringeix ell mateix el trànsit en hores d'entrada i sortida de classes. L'escola França ja ho fa des de principi de curs i el bisbat d'Egara des del 2009. En els tres casos ho han sol·licitat les AMPAs a l'Ajuntament. El consistori recorda que els talls de trànsit no són possibles a totes les escoles en les mateixes condicions i que cal estudiar cada demanda per trobar la millor solució. Doncs barrejant escola, barrejant educació, ensenyament amb cotxes, amb mobilitat, conscienciar els joves de la importància que té portar un volant entre les mans és un dels objectius de les sessions Canvi de Marxa, que un any més ha organitzat la Fundació Mutual de Conductors. Aquest matí el teatre principal ha acollit dues trobades amb més d'un miler d'estudiants de secundària. Una conversa telefònica entre dues germanes, una de les quals ha sortit de festa amb els amics, dona peu a una activitat educativa per conscienciar els joves dels perills de la conducció temerària. Es diu Canvi de Marxa i l'organitza la Fundació Mutual de Conductors per explicar les causes i les conseqüències dels accidents de trànsit, així com fomentar conductes responsables i d'autoprotecció. El Teatre Principal ha acollit aquest dimecres dues sessions amb un miler d'alumnes d'entre 14 i 18 anys. Amb testimonis professionals de policia, bombers i personal sanitari, però també de víctimes i familiars, el missatge vol ser pedagògic, però sobretot causar una intensa impressió. És molt impactant i el nostre objectiu és aquest, d'impactar els nanos i que els hi quedi doncs, el millor temps possible, doncs, que els hi quedi gravat. És una activitat que tracta de conscienciar, d'educar, i d'incidir eh, en, el, en, la, en el millor funcionament de l'espai públic d'una ciutat com és Terrassa. El cansament, les presses, alguns medicaments, l'alcohol i les drogues són les principals causes d'accident, però també ho són les distraccions provocades per utilitzar el navegador, canviar la música, mirar el mòbil o telefonar. Ja no solament ara ho dediquem a l'alcohol i drogues, sinó que també intensifiquem amb el tema de les distraccions, tant amb el mòbil com amb els adelantaments. La Fundació fa enquestes als participants perquè valorin l'activitat. Els responsables es mostren satisfets amb els resultats. Realment el 90% d'ells diuen que els ha impactat, que és el nostre objectiu, i també doncs, un 60% aproximadament diuen que canviaran la seva actitud envers el que tenien pensat ells. Amb el suport del Servei Català de Trànsit i la col·laboració de l'Ajuntament i la policia municipal, l'objectiu és que les noves generacions s'eduquin en la prevenció de la sinistralitat i adquireixin bones conductes per protegir-se dels perills de la via pública. Un institut de la ciutat ha viscut avui una competició escolar que ha reunit els millors estudiants de cicles formatius d'informàtica de tot Catalunya. Els primers classificats d'aquest certamen competiran el proper mes de juny en el concurs a nivell estatal que se celebrarà a Madrid. L'Institut Nicolau Copernic ha acollit aquest dimecres el concurs Programa M, una competició que ha reunit els millors estudiants de cicles formatius d'informàtica de tot Catalunya. Durant el matí, els participants han tingut quatre hores per resoldre una desena de problemes, programant en diferents llenguatges informàtics. L'Institut Montilivi de Girona ha estat el guanyador en una edició que ha superat el rècord de participació, amb un total de 22 equips de tres alumnes cadascun. El Nicolau Copèrnic el que pretén habitualment és estar en contacte amb la realitat social i, i sempre estem oberts a fer qualsevol activitat, i més si és un tema d'un concurs que, que motiva molt l'alumnat, el nostre en, en principi, i bueno, si acollim una cosa tan important com que a, a nivell de tota Catalunya puguem fer un, una trobada de gent d'informàtica, ens sembla perfecte. D'altra banda, Antonio Morillas de l'Institut Tosi Codina de Mataró ha guanyat el concurs paral·lel per professors, mentre que l'alumne local Ezequiel Gómez ha estat premiat pel disseny del logotip del concurs. En la classificació general, el segon lloc l'ha ocupat l'Escola Pia Santana de Mataró i el tercer, l'Institut Ilerna de Lleida. El Nicolau Copèrnic, únic representant de la ciutat, ha finalitzat a la sisena posició hem tingut problemes perquè, tot i que nosaltres en sort, sortien bé les respostes, no? quan ho enviaven doncs ens donava error d'unes coses o altres que nosaltres, clar, no teníem... Quan t'estanques en un problema, després no saps sortir. Llavors, doncs, bueno, ens hem quedat allà i hem estat totes les dues hores, dues hores i mitja bé i després ja al cap no t'estanques. Els primers classificats d'aquest certamen competiran el proper mes de juny en el concurs de nivell estatal que es celebrarà a Madrid. Ja ha ingressat a presó un lladre que havia atracat 13 benzineres de la nostra comarca. L'home de 42 anys de nacionalitat espanyola i veí de Terrassa sempre duia la cara tapada i jaquetes amb caputxa per tal d'ocultar-se. També havia robat en un fort de la ciutat. Ha ingressat a presó un lladre que havia atracat un total de 13 benzineres al Vallès Occidental des de finals de l'any 2014. D'aquestes, sis eren de Terrassa, dues de Rubí i les restants de Badia del Vallès, Ripollet i Moncada i Reixac. El lladre va ser detingut el passat 9 de març pels Mossos d'Esquadra i ja acumulava diversos antecedents per fets de la mateixa tipologia. El lladre de 42 anys de nacionalitat espanyola i veí de Terrassa sempre duia la cara tapada, jaquetes amb caputxa per tal d'ocultar-se i una motxilla per tal de guardar el botí. Després de les investigacions, els agents van identificar una persona que coincidia físicament amb l'autor. Amb les evidències recollides al seu domicili, es va detenir i se'l va relacionar com a autor dels trets robatoris amb violència i intimidació a benzineres i un altre a un forn de pa de terrassa. Canviem de tema, la població estrangera disminueix a Terrassa més que el conjunt de Catalunya. L'any passat, la nostra ciutat va perdre més d'un 7% de persones estrangeres, mentre que la resta del país van marxar fora més d'un 5,5%. L'Africana ha estat la comunitat que ha experimentat una major reducció a Terrassa, seguida de ciutadans de l'Amèrica del Sud. La població de nacionalitat estrangera disminueix a Terrassa i ho fa per sobre del que ho fa a Catalunya. El 2015, la nostra ciutat va perdre 2.112 persones estrangeres, el que significa una reducció del 7,6%. A la resta del país van marxar 61.145 persones i en aquest cas la baixada és d'un 5,6%. Així es desprèn de les dades facilitades per l'Institut d'Estadística de Catalunya. Segons aquestes mateixes xifres, aquesta disminució situa el percentatge de població estrangera en el 13,7% de la població catalana el 2015. Terrassa estaria pràcticament dos punts per sota, amb un 11,8%, un menys que el 2014. El Vallès Occidental s'ha passat del 10,3 al 9,6%. Per continent de procedència, la població d'origen europeu és la més nombrosa a Catalunya, seguida de la procedent d'Àfrica i dels residents d'origen americà. En canvi, a Terrassa són més els ciutadans africans, seguits pels sud-americans i, en tercer lloc, estarien els de la resta d'Europa. En relació amb l'any anterior, el nombre d'estrangers ha experimentat una disminució generalitzada en la majoria de nacionalitats. L'africana ha estat la que ha experimentat una major reducció a Terrassa, de 972 persones. La segueixen els ciutadans de l'Amèrica del Sud. N'han marxat 778. Per contra, la població d'Àsia i Oceania ha augmentat a Terrassa en 60 persones. Terrassa té una de les 22 farmàcies sentinelles de la província de Barcelona. Estem parlant de la farmàcia Brugueres, la qual el titular és el coordinador de zona. Recullen informació sobre desproveïment de fàrmacs, efectes adversos o abús de medicaments. Es tracta d'una prova pilot que, si té èxit, s'estendrà per tot Catalunya. La farmàcia Brugueres del portal de Sant Roc recull incidències de seguretat relacionades amb l'ús de fàrmacs i fa seguiment de l'abús d'alguns medicaments. És l'única de Terrassa que forma part d'una xarxa de 22 farmàcies sentinella repartides per tota la província de Barcelona, les que el titular és coordinador o coordinadora de zona. Les farmàcies sentinella recullen informació de tres àrees i l'abocen a un portal que ha habilitat el Departament de Salut. La primera àrea és la farmacovigilància, d'esproviment de medicaments o efectes adversos. I molt en concret amb tot el que són productes nous, que fa menys de dos anys que estan al mercat, que hi ha, que hi ha potser poques comunicacions de reaccions adverses, amb aquests tenim una llista molt concreta i amb aquests es farà un seguiment més obsessiu i cada vegada que dispensem hem de mirar si hi ha hagut o poden haver reaccions adverses. La segona, la detecció d'abús de substàncies amb finalitats no terapèutiques, com la píndola poscoital, i finalment la vigilància de determinades malalties. El farmacèutic s'ha contemplat com un agent de salut, un professional pròxim a la població i la primera porta d'entrada de consultes assistencials. Per això pot aportar dades útils per al conjunt del sistema sanitari que reverteixin en una millora de la salut dels pacients. De moment es tracta d'una prova pilot que dura durarà nou mesos fins al desembre. Si l'experiència té èxit, s'estendrà per tot Catalunya seguint criteris d'equitat territorial i representativitat. El Centre Cívic Municipal President Macià ha acollit un debat obert sota el títol d'Aigua, Negoci o Dret Bàsic. El debat ha comptat amb la participació, entre d'altres, de Sònia Jiménez i Hortència Grau. Sònia Jiménez Guzmán és membre de la taula de l'aigua de Terrassa, organitzadora del debat, mentre que Hortència Grau és diputada de Catalunya Sí que es pot. L'activitat ha servit per continuar abordant el model de gestió de l'aigua a Terrassa i alhora obrir un espai de reflexió relacionat amb la finalització de la concessió actual del servei que expira a finals d'aquest any. A l'igual que en anteriors ocasions, el debat ha estat obert a totes les persones i col·lectius terrassencs preocupats per la gestió de l'aigua. Recordem que el servei de distribució al municipi el gestiona en l'actualitat l'empresa Aigües de Terrassa. Aquesta companyia, també coneguda com la Mina, compta amb Akbar com a accionista principal que alhora és filial de la francesa GDF Suez. Sessió informativa a l'Auditori Municipal sobre la ILP d'habitatge aprovada pel Parlament de Catalunya l'estiu passat. Advocats, jutges i secretaris judicials han participat en aquesta trobada on s'ha explicat com aquest canvi en la legislació pot aturar desnonaments. L'Auditori Municipal ha acollit aquest dimarts una sessió informativa sobre la ILP d'habitatge aprovada pel Parlament de Catalunya l'estiu passat. Aquesta nova llei pretén protegir aquelles persones que es troben en perill de ser desnonades o de petits talls de subministraments d'aigua, llum i gas. La sessió ha anat dirigida a advocats, jutges i secretaris judicials. Justament perquè és una llei poc coneguda i que pot tenir molta aplicabilitat pràctica en no? persones que es troben en, en situació de pocs recursos econòmics i que poden perdre la seva vivenda, doncs és una llei que volem donar a conèixer als, als advocats, als jutges, als secretaris aquesta llei va ser una iniciativa legislativa popular impulsada per diversos agents socials, entre ells la plataforma d'afectats per la hipoteca, i que dona eines a l'administració per aturar desnonaments i, el més important, per facilitar un habitatge social a les famílies en cas que es produeixin. La valoració que se'n fa des de l'Ajuntament de Terrassa és positiva. O sigui, la llei ha tingut eh, una incidència molt positiva en tot el que és l'emergència, tant per l'aturada de desnonament per l'oferiment de vivenda per part de les entitats bancàries com pels tals de llum i els de subministres. Veritablement nosaltres teníem algun instrument en la llei d'habitatge de l'any 2007, però era una llei era més general, no era tan específica per casos d'emergència. Amb la nova llei, les companyies subministradores no poden efectuar un tall sense un informe per de serveis socials. L'Ajuntament es queixa de la postura d'algunes d'aquestes companyies les companyies de subministrament estan posant en dubte la seva vigència i això no és veritat, la llei està en vigor i s'ha de complir. El 7 d'abril hi haurà una nova sessió informativa sobre la ILP d'habitatge. El Centre Cívic Municipal Alcalde Morera ha acollit aquest dimarts a la tarda la xerrada Dones Invisibles, Dones de Pau. La conferència ha anat a càrrec de Mercè Borràs, estudiosa de la història de les dones i membre de la Universitat a l'abast de la Universitat Autònoma de Barcelona. L'acte estava marcat dins de la campanya Dia Internacional de les Dones 8 de març de 2016. Refugiades desplaçades, l'exili invisible, una mirada de gènere. Ha estat organitzat pel grup de dones amb iniciativa de Campalet. La regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares, ha assistit a la xerrada que ha pronunciat Mercè Borràs. Comencem els esports amb hoquei okay herba. Catalunya busca els títols als autonòmics sub-16 que arrencaran demà al camp del júnior a Sant Cugat del Vallès. La competició comptarà amb una important presència de jugadors i jugadores de Terrassa en els dos combinats. El basculí es va proclamar campió la temporada passada, mentre que el femení va ser subcampió. Les instal·lacions del júnior de Sant Cugat acullen a partir d'aquest dijous els campionats d'Espanya sub-16 de seleccions autonòmiques tant en categoria masculina com en femenina i ho farà amb una important presència de jugadors i jugadores de Terrassa als dos combinats catalans després de la llista que ha donat a conèixer Oriol Freixa, seleccionador i director de l'art. En categoria masculina, l'Atlètic és l'equip agarenc que aporta més jugadors a la selecció catalana amb un total de set. Són Jordi Bonastre, Miquel Calzada, Pepe i Pau Conill, Pau Jové, Jan Vall i Joan Dalmases. Edu i Isaac d'Ignacio Simó, tots dos del Club Deportiu Terrassa, i Gerard Clapés de la Gara completen la nòmina de terrassencs en aquesta llista. En categoria femenina, el Club Deportiu Terrassa aporta quatre jugadores a la selecció. Són Aina Villoro, Laia Vancells, Estel Forte i Júlia Estrapato. Júlia Clapés de la Gara, Clara Pérez del Natació Línia 22 i Maria Gestí de l'Atlètic són les altres jugadores locals en l'equip que entrena Arsene Sanyer. La temporada passada Catalunya es va proclamar campiona en categoria masculina i subcampiona en femenina. El debut del combinat masculí serà contra Múrcia, mentre que el femení ho farà davant la selecció canària. Les finals tindran lloc diumenge. Us parlem ara de bàsquet femení. El Club Natació Terrassa no ha pogut guanyar el Tordera, tot i lluitar fins al final. El conjunt de Vicente Gómez va caure per 59 a 62 contra el líder a la pròrroga. El pavelló del Bonaire es va omplir d'aficionats i va presentar una imatge insòlita. D'altra banda, la JET va derrotar a domicili el Valls. Partit dels que fan afició al que es va viure diumenge entre el segon classificat al Club Natació Terrassa i el líder, el Tordera, al grup 1 de la primera catalana femenina. La crida que havia fet el club a través de les xarxes socials va tenir efecte i el pavelló de Bonaire es va omplir per estar al costat del conjunt de Vicente Gómez. El repte era que les del Maresme sumessin a Terrassa la seva primera derrota, ja que fins ara havien guanyat els 21 partits i disputats. El Tordera, que compta amb tres jugadores americanes a les seves files, va dur la iniciativa al llarg de tot el partit i va fer valer el seu físic i el seu potent joc interior. Tot i comptar amb diferència amb el millor atac de la competició, les visitants van tenir moltes dificultats per anotar davant un club natació terrassa entregat a la causa i pràcticament impenetrable en defensa. El marcador al descans 20-28 deixa ben clar la dificultat per anotar en aquest partit. A la represa, però, les agarenques van anar creient a poc a poc en les seves possibilitats. Van seguir mantenint la intensitat en defensa, mentre que en atac Maria Olmo, tot un malson per la defensa del Tordera, va liderar l'equip amb els seus 21 punts, màxima anotació del partit. El club Natas de Terrassa va aconseguir capgirar el marcador, però una última acció del partit va permetre a les visitants empatar i forçar la pròrroga en el temps afegit, però les locals van notar el desgast realitzat i van acabar cedint. Tot i la derrota, l'equip de Gómez manté la segona plaça, que li dona dret a disputar el playoff de Sens. Això sí, el marge de victòries és de només dues en respecte als seus perseguidors, Roser, Mataró i Jec B, quan queden vuit jornades per acabar la fase regular. I a la Lliga Nacional de Corval, derrotes dels dos equips terrassencs. L'assessoria Vallparadís va perdre contra el líder, el KC Barcelona, per 30-33. També va ser ajustat el partit que va disputar el filial Agarenc davant el Vilanova i la Geltrú i que va acabar amb triomf per als del Garraf per 24-25. De fet, el conjunt dirigit per Jessica Lixuga va dur la iniciativa en tot moment gràcies al seu encert en el tir a Cistella les diferències però no van arribar a passar dels 3 punts i al descans el tanteig era de 14-13 per al Vallparadís Atlètic. A la represa el partit es va equilibrar molt més amb avantatge d'una cistella per a un i altre equip, però el conjunt agarenc no va saber sentenciar quan va agafar de nou 3 punts d'avantatge, 22 a 19, a falta de 10 minuts del final. L'experiència dels jugadors visitants va prevaldre i al final es van fer amb el triomf en els darrers minuts. El primer equip de club de rugbi carbonès de Terrassa carona el títol de la segona catalana després de la darrera victòria aconseguida dissabte. El conjunt agarenc es va desfer per un còmode 31 a 0 del tercer classificat, l'Alella. Els carboners no van fer un bon partit i el seu joc va ser molt irregular al llarg del primer temps. Tot i això, dos assajos i dos xuts de transformació anotats els van permetre marxar al descans amb un favorable 14 a 0. A la represa, la Lella va avançar línies i va tancar els terrassencs a la seva pròpia línia 22. Els carboners, però, van fer una bona defensa. A més, la seva efectivitat en atac, quan tenien la possessió de l'Ovalada, els va permetre endur-se el triomf amb certa comoditat. Els carboners, que segueixen invictes, són segons, però tenen un partit menys respecte al primer, l'Osona. La pròxima jornada visiten els enginyers. El jazz és el protagonista d'aquests dies. Josep Maria Farràs ha rebut aquest dimarts la Medalla d'Honor de la Ciutat. Considerat com un dels millors trompetistes del país, Josep Maria Farràs ha estat sempre molt vinculat al Club de Jazz d'Amics de les Arts. El conegut trompetista terrassenc Josep Maria Farràs ha rebut aquest dimarts la Medalla d'Honor de la Ciutat, concedida pel ple de l'Ajuntament el passat 25 de febrer. Considerat un dels millors trompetistes del país, Josep Maria Ferraz i Oliveras va iniciar la seva dilatada carrera al Club de Jazz d'Amics de les Arts, on va compartir nombroses vivències amb Adrià Font i Valentí Grau. Aquests altres dos jazzmans terresencs han intervingut en l'acte, repassant la trajectòria del seu amic. Al llarg dels seus 73 anys, Josep Maria Ferràs ha actuat arreu del món i ha estat reconegut amb diverses distincions, com la de Jazz Terrasman, concedida l'any 2005 pel Festival de Jazz, o bé el Premi Especial que va rebre ara fa 3 anys de l'Associació de Músics de Jazz i Música Moderna de Catalunya. Jo avui no seria aquí si no fos per una sèrie de circumstàncies i persones que han estat decisives en la meva vida artística. I no puc acabar sense agrair públicament a l'Anna, la meva dona, la companyia i el suport que m'han donat durant tots aquests anys. Gràcies a tothom, moltes gràcies. L'alcalde Jordi Ballar ha lliurat aquesta distinció al popular jasmen local en un acte solemne celebrat al Saló de Sessions del mateix consistori. Ballar ha destacat l'aportació cultural i la professionalitat de Josep Maria Ferràs. És una medalla que el Josep Maria Ferràs s'ha guanyat a pols, treballant, somiant i impulsant projectes. El Josep Maria Ferràs és en realitat un constructor, encara que hagi fet de músic tota la vida, és una d'aquestes persones que construeixen, i no importa quina sigui la seva activitat professional o artística, perquè el jazz és part de l'ànima de la ciutat de Terrassa, i Josep Maria Ferraz ha estat i és un intèrpret excepcional de jazz i de terrassenquisme, de cultura i amistat, de relament a la ciutat i també d'ambició internacional i universal. Aquesta és la primera de les tres medalles d'honor que l'Ajuntament ha aprovat lliurar per unanimitat. Les altres dues seran concedides a Jaume Galofre, expresident del Centre Excursionista, i a títol pòstum a Salvador Alavedra, artista, mecenes i activista cultural. L'acte de celebració ha continuat amb una festa a la nova jazz hàbitat natural del popular trompetista. Arriba la tercera edició de Microarts Escèniques de Terrassa, Mar 3. El Centre d'Arts Escèniques presenta demà, divend... demà passat divendres una mostra per conèixer la creació escènica local en format de microcàpsules de 10 minuts. S'hi podran veure dos avançaments del Festival TNT. Aquest divendres a les 9 de la nit, el Teatre Alegria acollirà la tercera edició del Microarts escèniques Terrassa, una mostra del panorama escènic de la ciutat. El CAET, el Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, presenta Mar 3 i convida a diversos creadors de la ciutat a presentar els seus treballs en format de microcàpsules de 10 minuts. Entre les peces que s'hi podran veure hi ha Budagó, el primer espectacle d'art generatiu i tecnologies expressives de Ritmade Productions, un fragment d'idea del rectangle negre o les arts visuals de Sergi Botella. El mar també és un banc de proves del festival TNT i en guany s'hi podran veure dos avançaments d'espectacles que s'estrenaran a la propera edició 2016. Mos Maiorum d'Alba Valldaura i Mariona Naudín i A Placer de la Buena Companyia, tots dos coproduccions del TNT. La tercera edició del Mar té, segons el CAET, un pla original i low cost, les entrades valen 3 euros, per conèixer la creació escènica local. El Cinema Catalunya acollia aquest dimarts al vespre la passarel·la de moda infantil per a comunions de Buben. La botiga de roba infantil situada a la Rulla organitzava per quart any consecutiu una desfilada de vestits de comunió. La festa Red Carpet ha estat tot un èxit i ha omplert la sala gran del Catalunya. En total han participat una vuitantena de petits models. Amb imatges d'aquesta desfilada, al Cinema Catalunya tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos, que vagi bé, bona nit.